Hola, com va? Avui veurem l'ús de les preposicions a i en davant de determinacions de lloc i davant de temps. Comencem, doncs. Començarem per les determinacions de lloc que indiquen la localització. Utilitzem la preposició a en primer lloc davant de noms propis. Aleshores, treballa a Gandia, vivia a Puçol, estic a Xàtiva. Utilitzem en segon lloc la preposició a davant de l'article determinat el o la. En aquest cas seguisc el que diu la gramàtica 0, perquè la gramàtica normativa de l'acadèmia diu una cosa diferent, diu que es poden utilitzar tots dos i així es veuen els exemples. La gramàtica 0, com vos dia, diu que davant de l'article determinat utilitzem a. Així podem veure els exemples, el trobaràs a la plaça, a la cantonada del carrer Major, a la platja, als jardins, a la terrassa o al balcó. Hem de dir que ací hi ha unes precisions que farem al final del vídeo. Ara passarem a l'ús de la preposició en. Utilitzarem aquesta preposició per a la resta de casos. Així, noms sense determinar o noms amb indefinits, quantitatius, demostratius o relatius, utilitzem la preposició en. En pocs pobles he vist casos així. El lloc en què viu, que també es pot dir on viu, és molt bonic. Passem ara a la determinació de temps. Ací hem de dir que utilitzem en primer lloc la preposició a davant de l'hora, de les parts del dia, del mes i de l'estació. Així diem a les 7, al matí, al gener, a la tardor, etc. Tot això en contextos formals. Vegem ara les precisions de què hem parlat abans. Parlàvem de preposició a i en. En primer lloc, utilitzem preferentment la preposició en i no a, fins i tot davant de noms propis d'article determinat, quan parlem d'un marc històric o d'un marc cultural. En la Xàtiva del segle XVIII o en la València del XXI, també quan parlem de períodes vitals, de marcs legals, de fets històrics, actes, etc. En la vida hi ha poques coses tan importants com l'amor. En la llei 2 / no sé quants, en la història sol passar, en la batalla no sé quina, en la sessió plenària, en la cloenda, etc. Observeu com utilitzem la preposició en davant de l'article determinat. I per fi, la segona de les precisions, en aquest cas de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, l'anterior de la gramàtica 0, l'Acadèmia, com vos dia, diu que davant de parts del cos humà o de llocs molt definits és normal, en paraules de la gramàtica normativa, és normal l'ús de la preposició a. Al dit, al cap, a l'esquena, llocs molt determinats, al cantó, a la porta de casa, al carrer, a casa, etc. Segons, ja vos dic, l'Acadèmia, així és normal, és habitual utilitzar la preposició a. Vaja davant de l'article definit, de l'article determinat o no, que
del qual l'acadèmia no fa distinció. Bé, doncs això és tot el que volia dir, espero que us hagi ajudat un poquet. Moltes gràcies per veure este vídeo, ànim amb el confinament i bé, Opre Roma, gràcies, adeu.